Caga, tio, caga molt bo. No caguis poc com una parlana, sinó que caga fort i cava amb ganes, perquè has de demanar que vingui per sota aquest paper que hi ha aquí, que hi ha un tovalló amb el caga, tio, un llibre que es diu "Si no tens raó, me la tallo, em faig monja". Entès de papers? Vinga, vinga, vinga! Vinga, ànimo, una mica més, cago una mica més, cago una mica més! Una mica més, tens de cagar, cony, una mica més! Va, ànimo, ànimo, cigala! Vinga, cago una mica més! Bueno, no tens més ganes? Doncs bueno, ja està bé. Anem a mirar-ho, veiem què passa. Hòstia! Joder! Joder, que guapo ets! Faràs falent a molta gent perquè riuran i veuran el que és la realitat del futbol vista per una persona que ha estat tota la vida allà. No té raó. O sí en té, no ho sé. Però que diu el que ell pensa, això segur que sí. No veieu el que em fan fer, però què hi farem? Escolta una cosa, entreu a www.jaumecreixell.com i veureu el tema com va. Veureu que és una cosa molt fàcil. Una abraçada, sort a tothom i salut!